Segon de ESO, enters i fraccions. Apartat 4, operacions amb nombres enters. Bé, als vídeos anteriors havíem estudiat què era la divisibilitat, què eren els nombres primers i què eren els nombres compostos. Ara anem a utilitzar, anem a aprendre a sumar nombres enters, multiplicar i dividir-los. I fonamentalment, cosa que en teoria ja sabeu fer, però el més fonamental serà que sapigueu a fer operacions combinades. Com tenim que operar quan tenim sumes, restes, multiplicacions i divisions tot al mateix temps en una única operació. Ok? Bé, comencem. Punt 4, operacions amb nombres enters. Apartat 4.1, suma i resta. Bé, a l'hora de sumar tingueu present sobretot la nota següent, perquè és fonamental, que es diu que per sumar o restar dos nombres, mireu que a partir d'ara, quan jo opere, no vaig a distinguir bàsicament si sume o reste. Per a mi, sumar o restar va ser sempre la mateixa cosa. El que sí vaig a tindre present és el que diem ara. Diu, si tenen el mateix signe, es sumen i es deixa el signe que tenen. Mireu, si vos fixeu en l'exemple d'aquí baix, aquí tinc que sumar 4 més 5. I els nostres dos termes, tant 4 com 5, són positius. Per tant, l'únic que vaig a fer és sumar 4 i 5. 4 i 5 són 9. I tant 4 com 5 són positius, però serà més 9. No fiquem el signe perquè si és positiu, de normal no se fica el signe. Si mireu l'exemple de baix, tinc que menys 2, menys 7. El que tinc són dos nombres, els quals els dos són negatius. Per tant, com tenen el mateix signe, l'únic que m'importa és el signe que tenen, els vaig a sumar 2 i 7, són 9. I com els dos són negatius, deixaré el signe que tenen, que en este cas és menys 9. Anem a veure ara què passa quan tenim signes diferents. Mireu, si tenen diferent signe, ja estem dient com abans que no m'importa si es suma o resta, simplement el signe que tenen, si tenen diferent signe, se'n resten i es deixa el signe del més gran, això del més gran entre cometes, Veieu això el que vull dir? Per exemple, tinc que fer 4 menys 3, doncs 4 menys 3 restaré, faré 4 menys 3, 1. Qui és més gran? El número positiu que és més 4 o el número negatiu que és 3? Doncs com és més gran el positiu, deixarem signe positiu, deixaré més 1. En l'exemple de baix, tinc que fer menys 5 més 2. Si vos fixeu, un és negatiu i l'altre és positiu. Doncs el que vaig a fer és fer una resta. Si a 5 li lleve 2, vaig a restar aquests dos termes. Si a 5 li lleve 2, què queda? 3. I quin és més gran? El positiu, 2, o el negatiu, 5. Com és més gran el negatiu, serà menys 3. Per tant, no m'importa si estic sumant o estic restant, sinó el signe que tenen els termes. Quan els nostres termes, els dos són positius o els dos són negatius, sumaré. I quan són de signes diferents, restaré. D'acord? Bé, si això ho tenim present, això ho podem veure en un parell més d'exemples. Mireu, ho anem a fer d'aquí a banda. Fixeu-vos, si jo fas 8 menys 10, fixem-nos que este té signe positiu i este té signe negatiu. Llavors, què tinc que fer? Restar. Doncs si a 10 li lleve 8, quan queda? 2. I ara me preguntaré qui té el signe major, el positiu o el negatiu? El negatiu és el que és major dels dos números, llavors serà menys 2. Per exemple, menys 4, menys 1. Doncs si fixeu, este és negatiu i este és negatiu, com tenen el mateix signe, tinc que restar 4 i 1, 5. I deixaré el signe que tenen, què signe tenen? Negatiu 2, deixaré menys 5. Un altre exemple, menys 3 i més 4. Fixeu-vos que este és negatiu i este és positiu. Llavors, com tenen signe diferent, tinc que restar. Si a 4 li lleve 3, què queda? 1. I qui és més gran, el negatiu o el positiu? En este cas és el positiu. Llavors deixaré més 1. No vaig a ficar el símbol, de normal no se fica, simplement seria 1. Ok? Bé, una vegada que ja hem repassat això, que estem comentant és fonamental. Anem a avançar una miqueta. I mireu la següent nota. Diu, nota. Un signe positiu davant d'un parèntesis no canvia el signe dels termes interiors. I al contrari, un signe negatiu davant d'un parèntesis canvia el signe dels termes interiors. Què volem dir això? Doncs mirem, farem aquí un altre exemple aquí al costat. Anem a agarrar, posarem tot això i fem un altre exemple. Mireu, per exemple, si jo tinc més 2 menys 3 més 1, este signe més no fa res. És a dir, això és el mateix que ficar 2 menys 3 i més 1, i no cal fer res. Ara bé, si jo tindrà menys parèntesis 2 menys 3 més 1, això què seria? Este menys li canviarà el signe al primer, al segon i al tercer terme, i per tant me quedarà menys 2 més 3 i menys 1.
Per tant, el signe més no afecta un parèntesis, mentre que el signe menos canvia a tot el parèntesis, ¿vale? I això és el que es diu aquesta nota. Si avancem una miqueta més, la següent nota també és molt important. Diu que per sumar més de dos nombres positius i negatius, ¿vale? Farem el següent. Se sumen els positius per un costat i els negatius per un altre. I, en últim cas, se resten els resultats i s'hi posa el signe del més gran. Fixeu-vos en aquest exemple. Mireu, tinc que fer la següent suma. 4, menos 2, menos 5, més 3 i més 2. En primer lloc vaig a marcar els números positius, que són 4, 3 i 2. I els vaig a sumar 4, més 3, 7 i més 2, i ens dona 9. Per altra banda, agarrem els negatius. Menos 2 i menos 5, com tenen el mateix signe, se sumen 2 i 5, 7. I deixa el signe que tenen, que és menos. Ara ja tinc un número de positiu i un número de negatiu, 2. Vaig a restar 9, menos 7, 2. I qui és més gran? El positiu. Luego queda més 2. Ok? Una vegada que ja hem vist la suma i la resta, anem a veure la multiplicació i la divisió, ¿vale? 4.2, multiplicació i divisió. Abans de multiplicar i dividir, tinguem en compte la següent nota. Diu, per multiplicar i dividir, aplicarem la regla dels signes. La regla dels signes crec que ja la sabeu tots, que simplement es diu que quan jo faig un número positiu per un número positiu dona positiu. En la divisió exactament més dividit entre més donarà més. Un número positiu multiplicat per un número negatiu dona negatiu. Un número negatiu per un positiu dona negatiu i un negatiu per un negatiu donarà positiu. És a dir, quan el producte de dos nombres del mateix signe quedarà sempre positiu i el producte de nombres de diferent signe quedarà negatiu. Molt de cuidado de no confundir això amb la suma i amb la resta, ¿vale? Si jo reste dos números negatius, obtinc un número negatiu. Mentre que si multiplique dos números negatius, obtinc un número positiu. Però una cosa és sumar i una altra cosa és restar. Això està clar? Cuidao amb aquests errors. ¿Vale? El que estem dient, bàsicament, és que si jo tinc que fer 5 per menys 2, aquí estic multiplicant, fixeu-vos. Luego, això va quedar quan? Va quedar 10 de la multiplicació i, per tant, de més i de menys, més per menys queda menys. Però això és una multiplicació, ¿ok? Cuidado de confondre la multiplicació amb la suma i la resta. Sol ser el vostre gran error. Bueno, una vegada que ja sabem com se multiplica i com se divideix, anem al pas següent, que és el fonamental, ¿vale? Que seria l'apartat 4.3, operacions combinades. Mireu, aquí és fonamental que tingueu clar la prioritat d'operacions. El primer que sempre tenim que fer són els parèntesis. En segon lloc farem, quan haguem acabat amb totes parèntesis, ¿vale? El segon que farem serà les multiplicacions i les divisions. I en tercer i últim lloc farem sumes i restes. Anem a veure això amb un exemple, ¿vale? Diu, exemple, diu, calcular. Menos 2 per 4, menos 5 per corxete, 11, menos 3 per menos 2 i per menos 6. Quan tenim diversos parèntesis junts, anem a fer sempre de menut a gran. Luego, quan tinguem una operació com aquesta, no la intenteu fer tota l'hora. Anem a veure què és el que tinc que fer ara en primer lloc. Fixeu-vos. Aquí, el primer que tinc que fer, parèntesis. Tenim aquí un parèntesis i aquí un altre. Però sempre us acabo de comentar que se fa de menut a gran. Luego, abans de fer aquest parèntesis gran, tindré el que n'hi ha dins, que és menut. Luego, el primer que tinc que fer és això. Vos lo podeu marcar, marqueu-vos el que heu de fer. I la resta de coses, la resta, bé, totes aquestes coses les vaig a copiar idèntiques, no vaig a fer res. És a dir, que jo vaig a fer menys 2 per 4, menys 5, corxete, 11, menys 3. I l'únic que vaig a fer és calcular això. Tinc que fer menys 2, menys 6. Això és la suma de dos nombres del mateix signe. La suma de dos nombres del mateix signe. Això no és cap multiplicació. Se deixa el signe que tenen, com els dos són negatius, li ficaré menys i se sumen 2 i 6, 8. Vale, ja tinc fet això. Vale, ara continuem igual que abans. Què és el que tinc que fer ara? Me necessito fer el corxete. Però abans de fer el corxete, per poder-lo fer, aquí tinc, dins de, abans de fer, entre fer esta resta o fer esta multiplicació, recordeu que les multiplicacions i divisions tenen prioritat. Luego, ara què tinc que fer? La multiplicació. Me'l marque per a tindre-ho clar, d'acord? I què faig amb la resta de coses? Doncs la resta de coses no vaig a fer res, les vaig a deixar iguals. Menos 2 per 4, menos 5, corxete, 11, i ara vaig a fer esto. Però si és una multiplicació, luego 3 per 8, 24. I menos i menos, menos per menos, més. Doncs ja tinc feta la multiplicació. Una altra vegada, ¿me queda algun parèntesis? Sí, me queda este. Luego
lo primer que tinc que fer és aquest parèntesis i la resta de coses que faig, doncs no les toque. Menos 2 per 4, menos 5 per què? 11 més 24, 35. Ara què tinc que fer? Doncs fixeu-vos que ara tinc, perdoneu, ara aquí tinc una multiplicació aquí, però també tinc una altra multiplicació aquí. Doncs anem a fer les multiplicacions, ja que si recordeu hem dit que les multiplicacions tenen prioritat sobre sumes i restes. Llavors me quedarà menos 2 per 4, 2 per 4, 8, menos per més, menos. 5 per 35 són 175 i menos per més és menos. Ara, ja finalment, l'únic que em queda és això. I què és el que tinc? Tinc dos signes, tinc que sumar dos coses del mateix signe, ¿vale? Tinc dos coses del mateix signe, llavors què farem? Les sumarem i deixarem el signe que tenen. Menos 8 menos 175 són 183. I com els dos són negatius, deixaré menos 183 i ja està. Fixeu-vos que encara que he fet molts de passos, cada vegada simplement he fet una operació. La qüestió d'estalviar-nos passos i fer més operacions en un camí, això lo farà qui tinga clares les coses com se fa. I si no, lo tornarem a copiar 50.000 vegades. A l'examen no vull fletxetes en cap puesto. O lo fiqueu tot en una única línia, que serà l'ideal, o si no, lo feu com lo he fet jo ara. De dalt, la primera operació baix, després baix, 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 i està al final. Res de fletxetes, res de fer... Mireu, n'hi ha coses que no vull veure en un examen ni en pintura. N'hi ha gent que té la mania de fer això. 2 més 3 per 1 i diu 3 per 1 igual a 3 igual a 2 més 3 igual a 5. Això, si jo veig això a l'examen, això és un 0. Si tinguera el roig, a veure si tinc aquí el roig, ho posificaré claret. Això és un 0. No vull veure ni en pintura, ni en pintura. És un 0. No podeu fer això. Si teniu aquesta operació, vale, aquesta operació simplement és, que quede clar, és 2 més 3 per 1, fem la multiplicació, 2 més 3, i això sona 5. Però no podeu escriure això mai, ok? Bé, amb això acabem aquest vídeo i fins aviat.